Som aquí a la plaça Sant Jaume, dia 13 de desembre. El dia 13 de desembre és Santa Llúcia i som aquí a una plaça de Sant Jaume amb un estel fantàstic, però hi trobem a faltar una cosa, hi trobem a faltar el pessebre. Un pessebre que no està aquí per una raó, i és que els anteriors governants s'han dedicat a reinterpretar aquest pessebre, a ridiculitzar-lo, i ara ja, per últim, han decidit amagar-lo. Entenem que el pessebre transcendeix més enllà de la fe i de la religió i esdevé part de les nostres tradicions, dels nostres orígens i dels nostres arrels. Considerem que no hem de tenir por a molestar ningú per demostrar la nostra identitat i la nostra catalanitat. Per tant, doncs, des de l'Aliança Catalana donem suport a totes les iniciatives que es facin per portar el pessebre de nou a la plaça Sant Jaume. Salvem el pessebre, salvem Barcelona i salvem Catalunya.